experiència, doncs què és això del teatre de marionetes? Bueno, jo m'imagino que tots vosaltres heu vingut perquè aquest tema us interessa. Potser alguns heu vingut pensant que és un tema interessant, però que en el fons és un tema menor i que dedicar-s'hi sigui una pèrdua de temps. Doncs bé, els que penseu això, jo us puc ben dir que teniu tota la raó del món. Com has canviat? Doncs sí, la veritat, el temps no passa en va. En canvi, jo, mira, estic igual. No és veritat, eh? T'hem hagut de fer alguna repintadeta per sortir de l'escenari. La seva fantasia no té límits. Dels seus primers somnis han nascut mons i déus, i aquests ja estan maquinant com fer-nos la guerra. Hola, Toni! Tinc feina. I tanca la porta quan surtis. Ui! Mira! Una pistola! I se les donava de pacifista. Sí, tots diuen el mateix i després mira com acaben tots. La seva veu és tan antiga com la meva.